Què tens ara, Krillin? No pot ser. No m'ho puc creure, però com pot ser que algú rebi una bola Genki com aquella i no quedi esclafat? És impossible! Cor petit! Krillin, Son Gohan. Fugiu. La meva nau no és gaire lluny. Vull que busqueu la Bulma i que poseu rumb a la Terra. I ni penseu a esperar-me. Reacciona, Son Gohan! Jo no me'n vaig! Ho dec al cor petit, quedar-me aquí a lluitar! Amb què lluitaràs? No et queden forces! Aquí l'únic que pots fer és nosa! Goku! Prepara! No hi poseu massa esperances en la vostra fugida, però si voleu us acosto una mica a casa. Krillin, sisplau! No, Freezer! No ho facis! I ara qui ha sigut? Ha sigut el Krillin! Crec que ara li toca al nen. Patiràs! S'ha encès la ràbia d'en Son Goku i les flames cremen en un infern molt poderós. Aquesta transformació d'en Son Goku és el que el Freezer temia? Ho sabrem al pròxim episodi.